Si hem d'analitzar quins són els eixos sobre els que s'ha de centrar una política pública en educació i TIC, segurament trobaríem un primer eix que seria el de les infraestructures, però els polítics sempre estan molt pendents d'això. Jo crec que no és el més fonamental ni el més important. Per a mi el més important és la formació del professorat i la capacitació docent, perquè d'alguna manera ells són els que han de garantir que les noves generacions sortiran en la competència digital del centre educatiu. Òbviament hi ha un altre gran apartat que seria de quina manera organitzem el centre educatiu per a que la tecnologia siga invisible, per a que la tinguem incorporada de facto, però que en realitat no veiem que té un paper preponderant. Després és molt important també, quan construïm aquestes polítiques públiques, parlar de qualitat i parlar de maduresa de l'ús d'aquesta tecnologia. Aquest és un concepte que fa temps que va sortir, ara el DIGCOM.org ho ha tornat a ficar una mica de moda perquè parla de maduresa digital dels centres i intenta mesurar-la, i per tant això seria molt important. Per tant, l'altre eix seria la qualitat. I n'hi hauria un altre que seria la capacitat que tenim d'encaixar en l'entorn i de relacionar-nos en aquest entorn, i de quina manera la tecnologia pot generar també espais, no diria addicionals, sinó complementaris, o per a extendre la tasca que fa l'escola a l'entorn on està. Si comparem la política pública que ha tingut Catalunya durant les dues últimes dècades en altres països del context europeu que tenen unes dimensions i unes característiques semblants a Catalunya, trobaríem dues diferències fonamentals. La primera, sobretot aquesta diferència la trobem en els països nòrdics, és que ells tenen servidors públics orientats a ficar el coneixement també en obert per a tota la ciutadania. I la segona diferència, i crec que aquesta diferència era molt clara si ho comparàvem amb Flandes, per exemple, són els observatoris educatius que s'ocupen fonamentalment de recollir evidències de manera diària i sistemàtica del sistema educatiu per a poder generar informes que servisquen als polítics per a prendre les millors decisions, també en polítiques relacionades amb la tecnologia educativa. En el nostre capítol hem acabat, en aquest cas, amb 6 recomanacions de polítiques públiques. Concretament, la primera tindria a veure amb l'accés i la inclusió digital. Aquest epígraf tindria a veure amb tot el que suposaria l'accés universal a la connectivitat, bàsicament. En segon lloc, aniríem al que entendríem com la política pública de l'ètica i el civisme, i en aquest cas benestar digital. És a dir, necessitem polítiques públiques que afavoreixin sobretot la corresponsabilitat en qüestions de privacitat, confidencialitat i usos responsables i saludables de la tecnologia. En tercer lloc, tindríem aquelles polítiques públiques que afavoreixen sobretot la competència digital de la ciutadania i, per tant, afavorir processos d'acompanyament i formació, en aquest cas, als ciutadans, des dels més petits fins, en aquest cas, als més grans. En quart lloc, tot el que suposaria la creació de xarxes de creativitat, en aquest cas amb els més innovadors, i, per tant, en aquest sentit, que puguin trobar-se col·lectius i puguin, en aquest cas, gestionar, en aquest cas, el coneixement, de cara a una millor educació. En cinquè lloc, acabaríem, en aquest sentit, amb el que seria el lideratge i la governança del propi sistema, i aquí afegiríem el fet que necessitem polítiques que sobretot afavoreixin la transversalitat, en aquest cas entre conselleries. És a dir, som un país molt ric, que té, en aquest cas, molt que aportar, però molt sovint ens falta aquest treball transversal, com també afegim la necessitat de disposar d'un observatori, en aquest cas, de política, en aquest cas digital. I, per últim, el que anomenem també l'impuls de la participació digital ciutadana, és a dir, que la tecnologia permeti, en aquest sentit, que els usuaris puguin, en aquest cas, tenir dret a vot, opinar, gràcies a tot el que suposarien les tecnologies digitals.